Hola, avui us presento la segona part del curs Escriptures del món. En la primera entrega ens vam acostar a les escriptures del món antic i en aquesta segona part volem acostar-vos a algunes de les escriptures del món actual. Aquest curs, tal com l'anterior, és un curs de caràcter anual que està dividit en quatre mòduls, com veieu aquí, amb un total de 23 classes setmanals d'una hora i mitja de durada. Cada un dels mòduls està dedicat a un tipus d'escriptura que, com veieu aquí, serien, en el cas del primer mòdul, les escriptures del Pròxim Orient, en el segon mòdul, les escriptures de l'Extrem Orient, en el tercer, les escriptures de la Índia, i en el quart, una mena de calaix de sastre que hem titulat Altres Escriptures, on hem fet una selecció d'una sèrie d'escriptures diverses i variades que podem trobar en el nostre actual món. Les classes, com dic, seran setmanals, els dimecres del 6 d'octubre al 18 de maig, amb un horari de tardes de 3:45 a 7:45 i amb un doble format, el format presencial a l'aula i un format online en el qual podreu seguir la classe en directe des de casa o bé amb la seva versió gravada. L'única cosa és que aquesta modalitat online només afecta a les classes teòriques. Les pràctiques no es poden fer online, per tant, s'hauran de venir a fer a l'aula. Per fer aquest programa hem hagut de comptar amb un ampli i variat i molt professional grup de professors en el qual doncs, cada un d'ells es dedica exclusivament a la seva temàtica. Tenim, per exemple, el doctor Jalil Bárcena, que es dedica al món de la llengua i de l'escriptura àrab, professor de la Universitat de Barcelona i que també col·labora amb nosaltres amb el curs de religions, d'història de les religions amb la religió islàmica. La doctora Adelina Millet, també professora de semítiques de la Universitat de Barcelona, que ens acostarà al món de l'hebreu, i que també col·laborarà en aquest curs d'Història de Religions amb la religió jueva. I després tenim el professor Roger Bonafont, que ens acostarà al món de Xina i del Japó, de les escriptures xinesa i japonesa. És un expert coneixedor d'aquestes llengües, les practica i les coneix amb la seva versió actual, però ens farà un recorregut des dels seus inicis. La professora Margarida Sis ens acostarà al complex proveia llengua nagari o sànscrit, una escriptura i una llengua fantàstiques, carregades de religiositat, que, com veureu, agafen tot el protagonisme d'aquest mòdul. Després, en l'últim mòdul, hi ha aquest calaix de sastre, on hem inclòs el cirílic, la llengua dels inuit, el birmà i l'amàric o guez, la llengua etíop, que cada una d'elles doncs, també té el seu professor especialista, que en el cas del cirílic és el doctor Carles Bonacassa, en el cas de l'inuit és el professor Francesc Bailón, en el cas del birmà és el doctor Daniel Gumà i en el cas de l'amàric és el professor Denveru Mekonnen. Com veieu, una selecció àmplia i ben rigorosa perquè trobeu els millors experts perquè us parlin d'aquestes llengües i d'aquestes escriptures. Passem a veure cada un d'aquests mòduls per explicar breument en què consistiran. Com veieu, el mòdul de les escriptures del Pròxim Orient consta de dos submòduls, que seria l'àrab i l'hebreu, amb tres sessions cada un. Les dues primeres dedicades a la part teòrica, on es contextualitzarà una mica l'escriptura i la llengua, la seva història, la seva expansió, la seva evolució, i després tindrem sempre una sessió pràctica. Tenint en compte que són escriptures actuals, totes elles, podríem agafar un llapis i un paper i ja ho tindríem, però nosaltres el que volem és anar una mica als orígens i veure els utensilis, tant els sistemes de suport com els sistemes d'escriptura, de cada una d'aquestes modalitats. Per tant, en el cas de l'àrab i de l'hebreu, buscarem quins són els suports més idonis que encara també avui en dia s'utilitzen, per exemple, per escriure els llibres sagrats. Tant el Corà com la Torà s'escriuen amb una forma específica, amb una forma tradicional, que és l'única vàlida per poder-ho fer. Doncs nosaltres intentarem també acostar-nos a aquesta forma tradicional d'escriure cada una d'aquestes dues llengües. Després, en el següent mòdul, el mòdul de les escriptures de l'Orient Llunyà, també està repartit en dues parts. Tres sessions per la Xina, tres sessions pel Japó, amb la mateixa dinàmica. Dos sessions d'introducció històrica i una sessió pràctica. En aquest cas, l'evolució de l'escriptura xinesa és sumament llarga, perquè abarca des del segle XIII abans de Crist, com a mínim amb documents, però podria ser més antic, fins a l'època actual. Per tant, tindríem un parell de sessions on s'anirà abordant tota aquesta evolució i, finalment, arribarem a una part pràctica. Una part pràctica que podríem haver escollit moltes de les diferents formes en què l'escriptura xinesa, al llarg d'aquesta evolució, va escriure's. Nosaltres optarem o bé pel paper d'arròs o bé per les taules de fusta o bé per el bambú,
utilitzarem algunes d'aquestes, o per la seda fins i tot, alguna d'aquestes modalitats, tant amb la xinesa com amb la japonesa. Per tant, triarem unes per la xinesa i unes per la japonesa perquè tindrem ocasió de fer la pràctica de cada una d'elles. L'escriptura japonesa és més moderna, és del segle VII després de Crist, i s'inspira i copia a la xinesa. Per tant, moltes vegades el suport canvia lògicament molt la pronúncia, però els caràcters molt sovint són els mateixos, amb significats diferents, i el suport també és bastant similar. Per tant, per això us deia que aquests diferents tipus de suport els repartirem per utilitzar-los uns amb l'escriptura xinesa i uns altres amb l'escriptura japonesa. Després tindrem un mòdul, com us deia, íntegrament dedicat a l'escriptura nagari, o el sànscrit, que està en el subcontinent indi, un subcontinent que en el qual hi ha moltíssimes escriptures, moltes de les quals deriven del bràmic, com és el cas del sànscrit, i jo us deia que aquesta escriptura és una escriptura molt especial, perquè si bé té una utilitat pràctica i funcional, té una utilitat sobretot espiritual i religiosa. En aquestes sessions, com veieu, són sessions dedicades a la història, a l'evolució, però també a la forma en què s'escriu, sobretot, i sobretot també com es pronuncia, perquè amb el nagari tan important o més és la bona pronúncia com la bona escriptura. Són elements que estan íntimament lligats perquè la sonoritat, la vibració del llenguatge escrit quan el pronunciem ha de ser perfecta, perquè té aquest caràcter místic, espiritual i religiós que si ho pronuncies d'una manera no funciona i s'ha de pronunciar de la manera correcta. Per tant, ens acostarem una mica en aquesta doble modalitat, tant de l'escriptura com també de la pronúncia. Finalment, l'últim mòdul, com us deia, està dedicat a aquest calaix de sastre format per diferents escriptures i llengües, a les quals hi hem dedicat dues sessions, excepte amb l'última, que hi ha tres. Les dues primeres estan dedicades al cirílic, una dedicada a explicar com va aparèixer aquest alfabet inventat per uns monjos per tal de cristianitzar a la població eslava. Després tindrem l'inuit, una escriptura també gairebé inventada, perquè els inuits en un principi no tenien escriptura, tota la seva tradició era oral, fins que els primers missioners van començar a contactar amb ells. A partir d'aquí es poden distingir tres tipus d'escriptures en el món inuit. Una seria el mateix cirílic, l'altra seria el llatí, i l'altra seria la més autèntica, la més característica dels inuit, que és la silàbica. En aquestes sessions també veureu que tindrem ocasió no només d'escriure, sinó d'aprendre també a aquesta llengua inuit característica. Les dues sessions del birmà també estaran dedicades, la primera, a l'origen d'aquesta escriptura, una escriptura originària també del món bràmic, però que va tenir una evolució independent i molt lligada també a l'aparició de l'imperi birmà, que va utilitzar l'escriptura com un element diferenciador i d'unitat per donar més cohesió en aquest creat imperi. Al birmà també utilitzarem o farem una pràctica d'escriptura amb la qual podrem optar amb diferents tipus de suports, o bé els originals suports de fulla de palma, o bé els mateixos paper d'arròs, o les escriptures característiques del món extrem oriental, que en aquest cas també afectaven el sud-est asiàtic. I les últimes tres sessions estan dedicades a l'amàric, la llengua original d'Etiòpia, el guez, la llengua original d'Etiòpia, que va estar en ús fins al segle IX després de Crist, fins que a partir del segle IX després de Crist, va quedar confinada amb l'escriptura i amb l'utilització litúrgica. És aquestes escriptures tan maques que apareixen amb els llibres religiosos etiòpics, tan característics, i que també apareixen amb les esglésies pintades d'Etiòpia, i que nosaltres ens volem acostar tant a la forma antiga com a la forma actual. Per tant, en aquest curs, a través d'aquestes diferents formes d'aquestes llengües i aquestes diferents formes d'escriptura, volem acostar-nos al món tan ric i tan variat que tenim avui en dia amb tantes i tantes escriptures de les quals milions de persones les utilitzen cada dia. Nosaltres volem conèixer l'origen, volem conèixer l'evolució i volem conèixer quina és la seva pràctica en el dia a dia. La gràcia d'aquest curs és precisament això, anar veient, no només teòricament, sinó sobretot a nivell pràctic, com cada civilització, com cada cultura s'ha espavilat, s'ha inventat els seus sistemes segons els seus recursos per poder traslladar el seu vocable sobre un suport escrit. En alguns casos, diem, eren el suport petri, en un altre cas era el pergamí, en un altre cas era la fulla d'arròs, en un altre cas és la seda, diferents suports que donen resposta a la necessitat de plasmar per escrit els pensaments,
els desitjos, la història, la religió, tots els pensaments que cada una d'aquestes cultures tenia i que en el moment de l'aparició de l'escriptura va ser possible que traspassessin per escrit i també per ells i per nosaltres i per tota la posteritat. Espero que us agradi aquest curs. Segurament tindrà encara una tercera part d'aquí 2 anys, però d'això ja en parlarem més endavant. Gràcies.